Vols posar la teva casa a la venda? Pots estar cometent un error i la central immobiliària et dirà com evitar-ho. Accedeix al nostre portal web per a més informació. Del 4 al 9 d'octubre torna una nova edició del FestiCamp. Circ, teatre, dansa, titelles o clown són algunes de les disciplines que formen part de la programació d'enguany, amb un total de 24 propostes de 15 companyies diferents. Jordi Príncep és l'impulsor del FestiCamp. Hem volgut, per tant, dibuixar un festival estany traçat per alguns eixos, que són la multidisciplinaritat de propostes, el compromís en l'actualitat, combina reflexió i diversió, aposta per talent emergent, també, novament, portem espectacles i artistes amb trajectòria més que consolidada, i volem que l'experiència personal de l'espectador sigui viscuda en primera persona. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha destacat que el FestiCamp permet situar la ciutat al mapa dels actes culturals del país. Poder comptar en aquesta ampla oferta cultural, no? Constantment estem presentant coses, el FestiCamp és una d'aquelles de les que ens sentim més orgullosos, forma part d'un circuit a nivell del país també de festivals de teatre i circ, i cada any anem pujant en qualitat, anem incorporant noves iniciatives i al final, en definitiva, el que anem fent és també situant al mapa el FestiCamp dins del circuit dels festivals del nostre país. Un any més, el FestiCamp s'ha obert a les escoles. Inés Martí, regidora de Cultura, en detalla les propostes. Un espectacle que està adreçat als xiquets de cicle superior de primària i del primer cicle de l'ESO, primer i segon, que se farà al Parc dels Giribecs, un espectacle de circ de Guga i Sílvia, i que podran gaudir en dos passes tots alumnes. I també tindran també un espectacle, els alumnes de batxillerat, un espectacle que es diu El venedor de té, en el qual també hi haurà després d'aquest espectacle un col·loqui en l'actor. L'espectacle inaugural serà el de la companyia Son de Sacà, una actuació arriscada de teatre i música sobre la reivindicació de la força col·lectiva. Destaquen també espectacles com Mentir lo mínimo, d'Alta Gamma, l'actuació de Clown, Sloty, de Pau Palaus, o la Cluenda amb la companyia Manolo Alcántara. L'entrada a tots els espectacles i tallers és gratuïta.